la porta del cel, les paraules volen. M'he quedat mirant com respirava i he tornat a ser com aquell nen. Ha sortit el sol mentre parlàvem. Pensava. Anem a dinar, després anirem a la cova del... Hi ha silencis que et fan més valent. Només amb... el que pensava, l'he estimat desmesuradament. Creu-me, no fan falta les paraules, hi ha silencis que et fan més valent. Només amb tu els dies són més fàcils.